L'Ajuntament implementa aquest curs a les escoles municipals i per primera vegada el model de tarificació social per a calcular el que han de pagar les famílies segons la seva renda. El servei, però, modificarà el model el curs vinent de manera que sigui més equitatiu, just i afavoreixi el màxim de gent. L'arquitecte John Tugueras ha recuperat una construcció de Lluís Bonconill que data del 1900 i l'ha convertit en una casa particular d'uns 160 metres quadrats d'una sola planta. Es tracta de la part del darrere d'un edifici amb façana del passeig Comte d'Ègara que dona al carrer Sant Jaume. La rehabilitació ha suposat diversos reptes. A més de burocràtics i normatius, la recuperació d'una planta semielíptica molt malmesa i l'harmonització amb una nova construcció que fa d'exoesquelet del conjunt. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa juga aquesta tarda el partit de tornada de les semifinals de la Challenger Cup contra l'Enca Istanbul, amb un avantatge de 3 gols, 15-12, del partit d'anada de l'eliminatòria disputada a l'àrea olímpica. En cas de superar l'eliminatòria, es classificaria per la final. Què tal? Bona tarda. Més equitatiu i més just pensant en les famílies amb menys recursos. Sota aquesta premissa, l'Ajuntament modificarà pel proper curs les tarifes socials a les escoles municipals. La mesura arriba després de les queixes de les mares i pares dels alumnes de l'Escola Municipal de Música que la consideraven injusta i desproporcionada. L'Ajuntament ha implementat aquest curs per primera vegada el model de tarifació social per calcular el que han de pagar les famílies a les escoles municipals segons la seva renda. La regidora d'Educació, Teresa Ciurana, es va comprometre a revisar-lo després d'aquest primer curs i així s'ha fet. El servei modificarà el model el curs vinent, de manera que, segons ha explicat Ciurana, sigui més equitatiu, just i afavoreixi més gent. Així doncs, l'any que ve es passarà dels 9 trams actual als 10. Els 6 primers trams, el de les famílies amb menys recursos, pagaran menys que aquest curs. De fet, del primer al 6è tram és on hi ha més de la meitat dels alumnes de les escoles municipals, un 51%. El 7è tram pagarà el mateix que aquest curs i les famílies dels trams 8, 9 i 10, les de rendes més altes, veuran incrementada la seva quota. Amb tot, l'equip de govern ha dit que l'Ajuntament recaptarà el mateix. El que s'ha revisat és la distribució de les quotes. Des del Servei d'Educació s'ha fet una valoració positiva d'aquest primer curs de tarifació social i, de fet, hi ha hagut una seixantena més de matriculacions. El PSC ha demanat aquesta valoració del servei i s'ha queixat que la qüestió no s'hagi portat al Consell Escolar. La tarifació social ha aixecat les queixes de l'Associació de Famílies de l'Escola Municipal de Música que la consideren injusta i desproporcionada. Avui dimecres ha arrencat la mostra d'ensenyament Terrassa Tria Futur que s'allargarà fins al 30 de març. La mostra és un espai d'orientació i assessorament adreçat a l'alumnat de quart d'ESO i al personal docent dels centres d'ensenyament secundari de Terrassa, així com entitats i col·lectius que treballen amb joves. Es calcula que unes 2.100 persones passaran per la mostra d'un centenar de grups que provenen de 19 centres educatius i 14 entitats. Després de la celebració de la Fira Tria Futur, aquest dimecres ha arrencat la 22a edició de la Mostra de l'Ensenyament. Aquest és un espai d'orientació i assessorament adreçat a l'alumnat de quart d'ESO i al personal docent dels centres d'ensenyament secundari, entitats i col·lectius que treballen amb joves. Amb una mirada doncs, que l'orientació d'anar llarg ha de ser llarga tota la vida, perquè és una de les polítiques, si no la gran política emancipadora, per donar les eines als joves perquè puguin construir el seu propi projecte de vida i en aquest cas doncs, decidir quin és el millor camí que els hi pot encaixar més. La mostra s'enmarca en l'estratègia Terrassa Orienta i permet trobar la informació sobre les possibles sortides després de l'ESO, tant cicles formatius com batxillerat. És la part més visible d'aquesta estratègia que tenim a Terrassa, que se'n diu Terrassa Orienta i que va sorgir de la necessitat detectada en el si del Consell de la Formació Professional, de que calia orientar bé i saber tots els punts d'orientació que teníem. Un dels principals objectius
objectius d'aquesta iniciativa és que els joves puguin accedir a la formació per arribar al món laboral amb la màxima preparació. Cada vegada més el sector econòmic ens està demanant que tinguem joves formats perquè els empresaris necessiten, no? Però també és veritat que l'economia cada vegada és més especialitzada, no? I cada vegada més els joves han d'accedir al màxim de formats per poder ser més competitius en una societat que cada vegada més és més tecnificada, no? Per segon any consecutiu, la Mostra de l'Ensenyament se celebra fins al 30 de març de forma descentralitzada i simultània als centres cívics Alcalde Morera i President Macià i també al Casal Cívic Francisca Redondo. Els Premis Cambra que convoquen la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa canvien de data i ubicació. Se celebraran el 27 d'abril. Durant tot el dia s'aniran entregant alguns guardons a la remodelada seu de l'entitat de Canaurell. La jornada es tancarà al Teatre Principal al vespre amb un acte més festiu. La Cambra de Comerç es prepara per una nova edició dels Premis Cambra, que reconeixen l'actitud emprenedora i l'esforç que hi ha per tirar endavant en el dia a dia de qualsevol activitat empresarial. Aquest any, però, la celebració canvia de data i també d'emplaçament, coincidint amb la posada en marxa de les noves instal·lacions de l'entitat després de 6 mesos de reformes. Les obres de remodelació d'aquest edifici del carrer de Blasco de Garay han avançat a bon ritme segons el calendari previst, adoptant aquest nou aspecte. Tot a punt, doncs, perquè aquest any s'hi celebri una nova edició dels Premis Cambra, el proper dijous 27 d'abril. És un repte d'aquest Premis Cambra non-stop, de tot el dia, mantenir el to, mantenir que hi passi doncs, tot aquest nivell de persones que sempre doncs, mantenim en els Premis Cambra i que volem donar a conèixer aquesta nova etapa en què s'endinsa la cambra, aquesta cambra del primer quart de segle XXI, en aquest ecosistema de foment, diguem-ne, de l'entorn emprenedor i que la cambra és capaç d'aportar aquesta plataforma, diguem-ne, d'intercanvi de coneixement i experiència entre aquestes persones. Aquest esperit que la cambra ha tingut d'integració és el que ha permès a la cambra posicionar-se com una entitat que és coneixedora de la realitat socioeconòmica actual i en aquest sentit la cambra vol continuar apostant per aquesta integració i vol integrar a més dins d'aquest ecosistema un nou format d'organització. El projecte de transformació ha servit per renovar les 3 plantes de l'edifici amb el propòsit de reforçar l'obertura, el teixit empresarial i el foment de l'emprenedoria. En aquest escenari s'hi celebrarà doncs, el lliurament dels Premis Cambra 2023. Serà el 27 d'abril, durant tot el dia, amb la majoria d'actes concentrats a la nova seu i un últim tram de jornada més festiu que tindrà lloc al Teatre Principal. En total són 33 les candidatures que concorren en aquesta nova edició dels Premis Cambra, que celebren com a tal des de l'any 2000. Els guardons distingiran diversos negocis en les categories de sostenibilitat, innovació, internacionalització i start-up emergent, a més del premi especial dedicat a la trajectòria empresarial. Us parlem ara d'una casa construïda l'any 1900 per l'arquitecte Montconill i que ara s'ha rehabilitat mantenint i respectant els elements originals d'una època en què el modernisme començava a ser incipient. L'habitatge en qüestió el trobem en ple centre de la ciutat, al passeig Comte d'Ègara. L'arquitecte Ion Tugores ha recuperat una construcció de Lluís Montconill que data del 1900 i l'ha convertit en una casa particular d'uns 160 metres quadrats d'una sola planta. Es tracta de la part del darrere d'un edifici amb façana al passeig Comte d'Ègara, que dona al carrer Sant Jaume. La rehabilitació ha suposat diversos reptes. A més de burocràtics i normatius, la recuperació d'una planta semi-elíptica molt malmesa i l'harmonització amb una nova construcció que fa d'exoesquelet del conjunt. I de fet, una de les coses de la nostra estructura, de la part nova d'aquest pavelló on estem ara, és que fa d'exoesquelet de l'edifici antic. O sigui, si ara nosaltres traiéssim aquesta part, segurament patiria l'estructura antiga del Lluís Montconill. Doncs és una mica un win-win, o sigui, gairebé s'estan abraçant les arquitectures a través de l'estructura ja. Però, sens dubte, el principal incentiu ha estat respectar els elements originals, ubicats a la zona d'entrada i a les dues habitacions, amb un llenguatge arquitectònic actual, el del nou espai de cuina oberta i menjador. No podíem fer una ampliació d'una casa de Lluís Montconill seguint el llenguatge de Lluís Montconill. O sigui, ha sigut
primer, una falta de respecte cap a ell, cap a la història de Terrassa i també cap a nosaltres. O sigui, hi ha un diàleg que es nota, o sigui, en el moment que comences a passejar per la casa, t'adones compte que hi ha un diàleg entre dues arquitectures. La casa té diverses particularitats. La més curiosa és que s'ha pensat per escoltar amb la màxima fidelitat la música del pianista Thelonious Monk, ja que el propietari és un amant del jazz. A més, l'habitatge és totalment ecològic. Trobem una estructura metàl·lica que ve són solament reciclats, se treballen fustes, se recullen les aigües pluvials, les aigües grises s'utilitzen, podem assegurar que aquesta casa hi haurà mesos que tindrà cost gairebé zero energètic, el tema dels fotovoltaics. O sigui, hi ha un esforç de vincular l'arquitectura, una cosa que no es feia el 1900, òbviament, de vincular l'arquitectura sense cap dilació amb el medi ambient. Els propietaris s'hi traslladaran en breu i substituiran el mobiliari i la gespa provisionals habilitats fins ara. Aquest és el segon treball de Jon Tugores, vinculat amb Montconill, després del projecte per convertir la Masia Freixa en un laboratori gastronòmic d'última generació. I ara un altre projecte, el projecte Terrassa Walls, treballa des de fa mesos amb la creació de dos murals al districte 6è, amb caràcter ambientalista i animalista. L'actuació té l'objectiu de conscienciar i preservar la biodiversitat i tenir cura i respecte dels animals. Terrassa estrena dos murals a la façana de sengles edificis als barris de Sant Llorenç i Can Tossell, els dos primers a la ciutat de caràcter ambientalista i animalista. Es tracta d'una proposta de la Regidoria de Benestar Animal, d'acord amb els veïns, per sensibilitzar sobre la biodiversitat i alhora fer més atractiu el barri. En un momento en el que la ley estatal ha dejado a los galgos desprotegidos, pues creímos que era un dibujo maravilloso para hacerlo en nuestra ciudad. Pone muy bonito el barrio de San Lorenzo, la gente está contentísima, la gente del entorno, porque además da que pensar y embellece lo que vemos, ¿no? Aquest dimarts, els artistes del grup Twimhausen, que han fet el mural Casa Teva de la plaça de la Font Flavià, han vist, junt amb els veïns, la seva proposta acabada. El respeto al mundo animal, ¿no? Que ahora también está, pues sacaron una ley en donde no incluían a los galgos. Bueno, era un poquito todo por el respeto al mundo animal. Pensar una idea, trabajar un boceto y ver un poquito el entorno donde lo vamos a hacer para que forme parte del lugar en donde va a ser hecho ese mural. Si la reacción de la gente, por ejemplo, en este caso fue genial. También esta plaza suelen jugar los niños aquí y todos los niños súper contentos de vernos currar. D'altra banda, el carrer Xaloc acull el mural Polinització, on les abelles són les protagonistes en un món que es dilueix en monocolor. Veig aquest barri, no? I cada cop la gent es pregunten coses i comencen a parlar i a parlar entre ells, no? Què vol dir això, què vol dir allò, no? Per tant, és important que hi hagi una part així d'intentar entendre-ho, no? I no entenien, per exemple, que estigués fent la base blava tan bàsica com si diguéssim, no? Que no hi posés més colors, que no hi posés més textura, no? Fins que després han vist que les abelles són les importants en aquest mural per explicar això, no? Que desapareixerà tot l'altre que s'està difonent, no? En aquest dibuix en concret, perquè si no hi ha avispes tot això desapareix, no? Aquests murals formen part del projecte Terrassa Walls, que té per objectiu promoure l'art urbà i visibilitzar els seus artistes. Aquesta forma d'acostar l'art, doncs clar, s'acosta de moltes maneres, des que pot ser doncs, tallers o fer intervenir a la gent del barri, com doncs, pintar murals a gran format, o que estigui vinculat una miqueta amb l'entorn. Això és una de les coses més importants, jo crec, d'aquesta feina també. No? Amb aquests dos murals del districte 6 ja són una desena les intervencions artístiques que s'han fet als barris, uns projectes que decoren places i carrers i acosten l'art més popular als ciutadans. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa té aquest dimecres una fita amb la història. Els de Dida Covacho afronten el partit de tornada de les semifinals de la Challenger Cup contra l'Enca Istanbul amb un avantatge de 3 gols, 15-12, del partit de l'eliminatòria disputada a l'àrea olímpica. L'expedició garenca marxava aquest dimarts cap a Turquia per exercitar-se en l'escenari del partit que arrencarà avui, aquesta tarda, a 4:45. Tenim l'avantatge de 3 gols, no és suficient, no és insuficient tampoc.
és un bon avantatge dintre de tot, però tenim clar que anirem allà, que serà un partit molt dur, que lògicament no anirem amb l'avantatge de 3, sinó anirem a guanyar el partit. El Club Peses Terrassa ha sumat 24 medalles al Campionat de Catalunya Absolut d'Halterofília. Destaquen de sobremanera les actuacions de totes les representants femenines que van obtenir medalla. Les instal·lacions del Club de Peses Terrassa va ser durant el passat cap de setmana l'escenari del Campionat de Catalunya Absolut d'Halterofília. L'equip agarenc va aconseguir grans resultats amb un total de 24 podis. En categoria femenina, les 4 atletes locals van obtenir medalla. Tamara Schmidt, debutant en el torneig, va sumar 3 ors, aixecant 63 quilos en arrencada i 82 en dos temps en la categoria de menys 71 quilos corporal. Emma Trujillo, en menys 59, va fer 65 i 62 en arrencada i dos temps, respectivament, totalitzant 3 plates i sent la 5a millor marca del campionat. En el mateix pes corporal, Alexia Gutiérrez va alçar 70 i 84 quilos, que es va traduir en 3 ors i la 3a millor marca. Finalment, Lorena Benítez, amb 58 quilos en arrencada i 70 en dos temps, va assolir 2 medalles de plata i una d'or en menys 49 quilos. També cal destacar l'actuació de la garenca de Mari Sosa, del Matadepera, que es va fer amb el títol en la seva categoria sumant 181 quilos. Evelyn Sosa, amb menys 49, va ser també primera. La gran absència va ser l'aixecadora del Terrassa, Sira Armengou, la millor atleta catalana del moment, que està preparant el Campionat Iberoamèrica d'Argentina. En categoria masculina, bons resultats també pels anfitrions. Arnau Ariño es va penjar 3 ors i va aconseguir la 3a millor marca amb 133 quilos en arrencada i 155 en dos temps amb menys 89 quilos. Antonio Alonso, amb menys 81, va sumar 3 bronzes i la 5a millor marca. Eric Moral, amb menys 96, va alçar-se amb 3 ors i Isaac Sampera, amb menys 102, va sumar 1 plata i 2 bronzes. El Club Natació Terrassa va ser l'escenari aquest passat cap de setmana de la celebració de la primera prova del circuit de pàdel en cadira Reebok Fragants 2023. Es tracta d'una competició organitzada per la Federació Catalana de Pàdel amb la col·laboració del Club Egarenc. La prova va comptar amb la participació de 7 parelles. José Luis Montoya, Monti i Pau Martín es van proclamar campions d'aquesta primera cita, superant a la final Marc García i Isaac Mateos, a qui van derrotar per un resultat de 6-3 i 6-2. Les parelles semifinalistes van ser Jordi Gutzens i Francisco José Ortega i la formada per Joan Camp i Pablo Martínez. L'actor Ramon Madaula i la periodista de TV3 Raquel Sanz s'han trobat aquest diumenge passat a la FAC Cultural. Tots dos han interpretat Buffalo Bill a Barcelona, una obra per descobrir a través d'una peculiar i divertida entrevista al mite americà. Ha estat un diàleg de 80 minuts que ha deixat el públic enganxat a la cadira. Buffalo Bill, interpretat per Ramon Madaula, era un pastor de vaques que va arrossegar masses. Va triomfar arreu del món i l'alta societat l'adorava. En la seva visita a Barcelona, l'any 1889, la reacció del públic no va ser l'esperada. Raquel Sanz, periodista, necessita entendre Buffalo Bill. En una entrevista surrealista, Sanz desgrana els motius pels quals l'ideal d'home ruda i viril que encarnava Buffalo Bill no va entusiasmar la Barcelona de l'època. Els espectadors han viscut un apassionant diàleg que recorria per les grans planures del Far West fins a la Barcelona de finals del segle XIX. Coni Lluís! Sí. Mala guanyada. Tot i que comença a estar en franca decadència, continua tenint molts deixebles. I tots no. No ha de patir, per això, perquè aquesta és una entrevista... Hi ha dies que forma part de No vull ser un heroi i un curtmetratge de Moa Solidaris. El curtmetratge No vull ser un heroi, que explica les vivències de diversos nens que pateixen càncer infantil, ja té cançó. Porta el títol de Hi ha dies i es pot veure i escoltar coincidint en el dia de l'estrena del mateix curtmetratge al Teatre Principal de Terrassa. La cançó ha estat composada i cantada per Marta Peralta, Jais Martinya, integrant del grup Sense Sal i de la banda de Terrassa. No vull ser un heroi és un curtmetratge solidari impulsat des de l'ONG Moa Solidaris contra la leucèmia infantil amb seu a la nostra ciutat. Amb la presentació d'aquest videoclip tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per seguir-nos. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda. Que vens amb mi, que ho viurem junts.
Gràcies.